Una catifa vermella i molta expectació. El Centre Cultural de Granollers ha acollit aquest dissabte a la nit la preestrena de la pel·lícula Ànima, del director granollerí Jean-Franc Charançonet. El treball s'inspira en la història de la indigent que el 2005 va morir cremada en un caixer de Barcelona. Ànima lliga una història de ficció social, inspirada en aquest cas, amb una acció melodramàtica que desemboca en tragèdia, i ho fa combinant diversos gèneres. Un és un llenguatge més oníric, més espiritual, d'imatges molt poètiques, molt belles. Nosaltres tingueu en compte que fem una regressió a la vida de la protagonista, l'Emília. Després tenim un altre llenguatge que és el més social, el més costumbrista, un llenguatge, potser, que és el que estem més acostumats a veure. La pel·lícula ha estat possible gràcies a la col·laboració de més de 200 mecenes i té un component granollerí important. A més dels actors Dani Bernabé i Mònica Serra, moltes escenes de la pel·lícula s'han rodat a la capital vallesana. Rodant a diferents carrers, també vam rodar a la comissaria de la policia local de Granollers, que bueno, va ser un rodatge així que no podíem molestar les coses que hi havia, es van portar superbé. Hem estat rodant al barri, sobretot a Can Gili, jo em vaig criar al barri de Can Gili, fins Sobe, quan jo estava aquí. Allà hem rodat bastantes seqüències, també al bar Oasis, d'allà. El film s'estrenarà oficialment a l'estiu en sales independents de cinema de Barcelona i també de Madrid.